La pluja caiguda en les últimes hores afecta directament la població de Manises. El desbordament del riu i la desaparició de camins són algunes de les conseqüències. Volem saber quines són les accions que ha pres l'Ajuntament. Estem amb Rafael Mercader, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Manises. Rafael, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, per dir alguna cosa, no, de moment. Una cosa, sí. Bueno, la pluja caiguda en les últimes hores afecta directament al riu Túria, que passa per Manises. Quina seria a l'última hora? Bueno, pues ara mateix ja tenim els camins un poc desbordats. La puja del riu pues, bueno, va fer que molts accessos se queden inhabilitats ara mateixa. I bueno, vam rebre ahir a les 11 del matí una crida del cap del director del parc i ens digué que tenien que tallar tots els accessos i evitar que la gent pues, baixara i tinguera ningú risc. La previsió és de una contínua pluja durant les pròximes hores. Suposa que continua, no? I s'ha estat de preemergència d'alguna forma. Sí, ens ha enviat el patre meteorològic d'AMET i ens diu que se preveu pues, una mitja de 100.000 litres de via per metre quadrat i que al cap de setmana travega entre 120 i 150 litres per metre quadrat. Per tant, van a continuar tallats els camins i els accessos a lo que és la part del riu. El desbordament en la part alta del riu Túria és el que està afectant directament, evidentment, no, a la població de Manises, que està pràcticament a vora de riu. Clar, però es correnteria baixa tot el riu i estem arreplegant ara pues, totes les òbvies, tot l'arrastre que porta de fang i de òbvies i de sediments. D'alguna forma es podria prendre alguna precaució perquè no tornara a passar? Bueno, pues és prou complicat perquè aquest tipus de pluges tan torrencials no són molt habituals. En València pues, quan plou prou molt i al final això pues, és molt complicat fer aquesta previsió. Però bueno, jo entenc que ficant les mesures de seguretat pues, evitarem que n'hi hagi qualsevol tipus de desgràcia. Quin és una miqueta el missatge? Perquè els ajuntaments de moment pues, volen donar aquesta tranquil·litat però també precaució, no? El més important és que els vehicles no s'aventuren a ficar-se per els camins, que no tinguin clar que puguen passar, que ningú s'arrisgui i que facin cas a les autoritats i no accedeixen la gent al riu. N'hi ha molta costum de baixar a passejar, de fer esport i ara mateix bueno, pues, hem d'evitar-ho per no córrer ningú risc. Si qualsevol persona té qualsevol dubte, no?, de per a on sí i per a on no, on se podria dirigir? Directament a l'Ajuntament podem parlar i podem indicar-li per on pot accedir, on accedir si té alguna propietat, si té que accedir perquè té animals o qualsevol tipus de qüestions d'aquest tipus. Moltíssimes gràcies, Rafael, i esperarem, no?, a aquest parc meteorològic que esperem que millore les pròximes hores. Això esperem, moltes gràcies. Gràcies. Són les paraules de Rafael Mercader, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Manises, que demana precaució als seus ciutadans davant del desbordament del riu.